Amb només 13 anys, el ballesà Ivan Luengo acumula una bona pila d'èxits actuant en diverses sèries i pel·lícules. L'últim és Nieve Negra, una coproducció argentina i espanyola estrenada recentment als cinemes. La història l'ha portat a viatjar per primera vegada a l'estranger per actuar, en aquest cas a l'Argentina, on ha compartit rodatge amb actors com Ricardo Darín i Laia Costa. Vam estar a Argentina. Jo vaig estar una setmana, però van estar més temps a Argentina. També vam anar a Andorra. I a Andorra vam estar més al que seria exteriors. I, bueno, vam passar molt fred. Nieve Negra narra la història de dos germans enfrontats per un secret que arrosseguen des de l'infància. Luengo interpreta el paper de Juan al costat del també català Miquel Iglesias. Ja fa anys que junts van formar part de l'equip d'actors de la sèrie Polseres Vermelles. Pels dos, Nieve Negra ha estat una gran oportunitat d'aprendre al costat d'actors consolidats. I això és una classe, és el que et dic, no? Poder estar a sobre amb xavals de la teva edat i amb el germanet petit i ensenyant-li de tot i a ti de tot i créixer junts, no? Això és el guai, però aprendre d'aquesta gent és brutal. O sigui, jo crec que tots hem après moltíssim de cada un d'ells. Ara Luengo ja treballa en el seu proper projecte, un curtmetratge.